tinguem en compte de que ara amb el confinament els nostres fills han passat moltíssimes hores davant de l'ordinador, de la tablet, del mòbil, fins i tot de jocs online. Això ha comportat, segons els experts, que ha augmentat un 10% el ciberassetjament. Si existia, això ha provocat aquest augment. Els nostres fills estan connectats a plataformes educatives, a plataformes virtuals, a WhatsApp, a correus electrònics, a nivell educatiu, però també a nivell lúdic, en WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter i tot el que són redes socials que els faciliten comunicar-se. Molts xiquets que ja estaven assetjats en l'escola, acosats en l'escola, i que ara a l'estar en casa continua, però assetjament des de casa, no? Qual, és una situació molt desagradable i provoca problemes emocionals importants. Fins i tot, si és un poble xicotet, de vegades poden trobar en els mateixos acosadors, d'acord? Pot ser una cosa que els tanqui, no? I que els impedeixi eixir al carrer, no? Però és que a sobre, quan entren en qualsevol red social per comunicar-se, se poden trobar en esos missatges inadequats, o esos vídeos, o esas accions d'assetjament que els poden provocar por, ansietat, desconcert o problemes emocionals de desesperança, no? De dir, bueno, és que no puc defugir d'aquest problema ni en casa, ¿vale? Tenim els pares que estar molt a l'aguait i intentar detectar aquestes situacions. Ara, afortunadament, els nostres fills estan treballant en casa i podem detectar si es poden rebre informació, missatges, imatges, fins i tot gravacions que els poden fer mal. Podem estar atents perquè de vegades són coses que ja se donaven en l'escola que no havíem dit, perquè ja diem que sempre que l'assetjament se provoca de forma silenciosa, no? Evidentment, el que està rebent l'assetjament no diu res per por, per vergonya o perquè el jutgin com dèbil, en el qual de vegades ni els pares ens entenem. En el qual és un bon moment per poder detectar si hi ha alguna situació d'assetjament o existia una situació d'assetjament a l'escola. Podem veure-ho, això, en qui se connecta, en qui no se connecta. L'objectiu no és intimidar els nostres fills i sí que és important respectar també el seu espai, no? de relacions íntimes amb els companys i companyes, però sí que tenim que supervisar, i sobretot en adolescents, perquè també poden haver problemes de depredadors sexuals, que vol dir gent que se connecta i els hi demana, o els enganya, evidentment, com si fos un altre xiquet o xiqueta, i els hi demana escenes, fotos que poden utilitzar-se per pornografia infantil. Res, simplement controlar això, no alarmar-nos, però sí que tenim que tenir un control parental, sobretot amb els més menuts, per veure on se connecten, i amb els adolescents també supervisar, i molt important la comunicació, que puguem comunicar-nos i saber en quins són els amics, en qui se relacionen, si tenen algun problema en algun d'ells, si algun d'ells els maltracta. La comunicació, ara que tenim més temps d'estar amb els nostres fills, pot ser una bona via per ajudar-los i perquè, evidentment, aquest problema social, entre tots el puguem vèncer.